El Parlament de les Illes ha aprovat crear una comissió d'investigació que analitzi les possibles irregularitats comeses en la compra de mascaretes a una empresa relacionada amb la trama Coldo. Els socialistes finalment s'hi han abstingut després de no haver obtingut el compromís de la presidenta de la seva compareixença per explicar què ha fet el govern actual amb l'expedient de reclamació dels 3,7 milions d'euros que varen costar aquestes mascaretes. Ens ho conta des del Parlament Xavi Morales. La comissió d'investigació sobre la compra de mascaretes ha sortit endavant amb 34 vots favorables de Vox i del Partit Popular. 24 diputats del grup socialista de Més per Mallorca i de Més per Menorca s'hi han abstingut i únicament ha votat en contra de la iniciativa la diputada d'Unides Podem. Això després d'un debat molt intens en què s'han posat sobre la taula visions ben enfrontades. Vox afirma que han proposat la creació de la comissió per l'alarma social generada pel cas Coldo, una iniciativa que ha rebut el suport dels populars, el diputat Xisco Cardona i el de Sa Unió de Formentera. ¿Por qué se utiliza el precio máximo de las mascarillas quirúrgicas compradas por el IBESalud a otros proveedores y no el precio medio, favoreciendo así a la empresa defraudadora con 447.000 euros más? Hi hagués gent revoltant en el Partit Socialista que volgués fer negoci en la pandèmia, que se volgués forrar, que ja havien detinguts i que cobrassin comissions. Li espereix això una gestió exemplar. Socialistes Més per Mallorca i Més per Menorca s'hi han abstingut i han reclamat que també s'investigui el govern autonòmic actual. Tienen miedo a que comparezca la senyora Proens. El Partido Popular no quiere que comparezca Proens. De nosotros ningún veto a que comparezca nadie del Partido Socialista. I també els hi han de retreure que vostès han fet una mica de seguidisme en quant a la petició de dimissió de la senyora Armengol, en aquest cas del Partit Popular. Jo els ho vull retreure perquè crec que no ha estat adequat. Deixar passar 3 anys és impresentable. Deixar passar 7 mesos, doncs en proporció, però també té una dosi important d'impresentabilitat. L'únic vot en contra de la comissió ha estat el de la diputada d'Unides Podem. No, és que vostè no vol investigar. Vostè no ha incorporat en el nou govern en la seva petició de comissió. Els grups parlamentaris han d'establir ara un pla de treball sobre qui ha de comparèixer a la comissió i el calendari de les compareixences.